I què tal les vacances? Bé, bueno. Escolta, no estem gravant ja. Què dius? Però si encara no tenim res enllestit. Tu, però escolta, recordes el que tenim que dir o les notícies que s'havien de fer a l'Empans Neus? Jo? Però si tu ets l'encarregat de tenir el guió. No, eres tu l'encarregada del guió. Rubén, corre, que ja l'he trobat! Pues vinga, anem! I en aquest Empans Neus. Veurem què en pensa la gent de la nova rotonda de Comabella. Us mostrarem una visita molt especial que va venir a Empans. Entrevistarem el fotògraf Jordi Prunyanosa. Coneixerem els membres de la productora La Pinya. Per on es mira aquesta cosa? Per saber per on passen els cotxes i els autobusos. Estigat quiet. Es mira així, aquí està el títol, no ho veus? Que estic molt emocionat. Per fi tindrem una nova rotonda a l'entrada de Comabella. Sí, aviat començaran les obres per construir una nova rotonda a l'alçada del Garden. I la rotonda millorarà la connectivitat i farà que entrar i sortir de les instal·lacions de Pans sigui més ràpid i segur. I a més, estarà connectada a la futura via verda de Manresa-Santpedor. És que tots són avantatges. Per cert, i si li enviem algú dels nostres reporters a la zona per preguntar a la gent què li sembla de la construcció d'aquesta nova rotonda? I tant! Connectem amb la Montse. Hola, companys, estem aquí com a vella per preguntar a la gent sobre què en pensa sobre la nova rotonda que es construirà aquesta zona d'aquí. Anem a veure què en pensen. Som-hi! Hola, som d'Empans Neus i resulta que volen fer una rotonda aquí a Empans. Volen fer una rotonda pel trànsit. Què et sembla? Molt bé, estupendo. Molt bé, millor. Per nosaltres, millor. La rotonda. Sí, sí, perfecte. Home, jo crec que és una bona iniciativa. Sí que és un lloc on sempre es fa una miqueta de tap i que anirà bé. Pot ser que la gent que hi circula normalment per aquesta recta no hi estigui gaire d'acord, perquè clar, serà com una parada, però també pot ser que evitin accidents, ja que és una zona on passen moltes bicicletes i crec que tinc entès també que faran un carril bici. Així que jo trobo que és molt bona iniciativa i que anirà molt bé. Doncs crec que pot anar molt bé perquè millorarà la circulació a tot el que és l'accés aquí i també la carretera aquesta principal. Sembla bé la rodona, sí, perquè sempre n'hi ha perill, no? Per sortir, per trencar, segons per on vas, és així, millor. Doncs bé, ja fa temps que s'hauria de fer i a veure si és més segura i espero que quan la facin ningú se la passi pel mig, perquè com que la gent està acostumada a fer zona recta... Doncs això em sembla bé, jo crec que alliberarà una mica el trànsit, que facilitarà el pas, suposo que de l'autobús, i que t'anirà bé. Al final aquestes coses es fan perquè funcioni millor, no? Montse Sol de Vila, com a vella, tornem connexió. Aquests dies Empans ha rebut una visita molt especial. Ens van venir a veure diverses organitzacions europees dins del projecte Comcades. No hi va, que ens estem per celebrar Carnestoltes. Carnestoltes. Les disfresses. La rua. Marxem! Corre! Hola, del proyecto europeo yo lo que me llevo es la experiencia de haber aprendido en el espacio de Europa y haber conocido gente nueva y nuevos compañeros. Ce qui m'a le plus marqué, c'est la convivialité avec les autres participants et le fait de partager les expériences avec les autres participants. Ça nous a appris beaucoup et même des choses qu'on pourra utiliser à l'avenir dans notre organisation au Luxembourg. Le projet a été très intéressant et a été une opportunité para atualizar e para conhecer novos instrumentos que poderão nos ajudar muito nas nossas organizações. E pronto, esperemos que assim seja. Olha, obrigado a todos. Ciao dall'Italia! Ciao! Ciao. Inizio io? Vai. Ok, questo progetto per me è stato molto importante
innanzitutto perché mi ha permesso di conoscere tante persone che provengono da diverse parti dell'Europa e ho recepito l'importanza delle connessioni, l'importanza di connettersi con diverse persone e diverse esperienze, perché c'è sempre da apprendere il nuovo e le cose diverse che ci sono nei vari contesti europei. Grazie. Volevo fare un petit retour sulla formazione con CADES. Ce que je peux dire pour ma part, c'est que je trouve beaucoup de plaisir de rencontrer des collègues d'autres pays. Voilà, cette ouverture d'esprit, cette recherche de liens et d'idées, d'être innovatif. Et oui, on se projette dans l'avenir. Et ça, ça fait du bien. Voilà. Que hagi nascut el nostre company i fotògraf Jordi Prenyanosa per fer les fotografies del calendari 2023 de l'Ajuntament de Manresa. Bueno, no és tan increïble. El Jordi és un gran fotògraf i amb raó s'han editat ja 4.000 exemplars. Nois, trobo que feu molta patxoca amb aquestes disfresses. Moltíssimes gràcies. Un segon. Què hi fas aquí? Tu no hauries d'estar presentant l'entrevista del Jordi. Va, tira! Oia! Mana meva, quina força! Hola, Jordi. Hola. Benvinguts. Estem aquí amb el Jordi Prenyanosa, on li farem unes preguntes molt interessants. Com vas començar amb el món de la fotografia? Doncs vaig començar a través de la meva àvia, que era fotògrafa, bueno, feia fotos familiars, i m'hi vaig aficionar a través de la meva àvia. Actualment, per quins medis treballes? Doncs actualment treballo pel Manresa Diari, a Comunicació d'Empans i també formo part de l'equip de reporters L'Opinió. Què és el que més t'agrada de la fotografia i quina és també la teva font d'inspiració? Doncs el que més m'agrada de la fotografia és que he conegut amistats noves i quedo amb ells també, i la meva font d'inspiració és jugar amb la creativitat, o sigui, realitzar fotografies artístiques, blanc i negres. Veig que tens aquí un calendari. Com va sorgir la idea de fer un calendari amb les teves fotos? Doncs em van trucar de l'Ajuntament de Manresa, del Departament de Comunicació, i em van demanar si volia participar en aquest projecte per fer el calendari del 2023. Explica'ns una miqueta les teves fotografies del calendari. Com veus, la portada comença jugant amb el paisatge, el parc de Puigberenguer de Manresa, i la primera fotografia és una mica... és el Pio Salarpa amb una nevada de l'any 2018. Bueno, el paisatge del que m'agrada fer, el parc de la Seu amb una posta del sol per en aquest mes de febrer, la plana de l'Om, una estampa d'un dia plujós, la voresa amb un arbre florit de la primavera. Quins són els teus propers projectes que tens en ment pel futur? Actualment tinc una exposició al bar Els Tilers i de projectes no en tinc cap de moment, però espero que més endavant me'n surtin alguns i si pot ser interessants. Doncs, bueno, moltes gràcies Jordi per aquesta entrevista. Esperem que et vagi molt bé amb les teves fotografies, que són una preciositat de fotografies, de veritat. I bueno, doncs que vagi molt bé i tornarem a veure'ns. Moltes gràcies a tu també per l'entrevista i estic molt content. Doncs bé, tornem amb la connexió. Hei! Hei! I ara la nostra secció estrella. Hey! El sou 100% a Pants. Espera'm! Hola, soy Nasera. عمري 46 عاما. أنا مغربية من تازة ولكن أسكن في إسبانيا. أعمل في شركة أمبانس. أخذ الحافلة وآتي إلى العمل وأبدأ من لمسية ومن بعد أذهب إلى المدرسة والطيار المكاتب والأقسام والمراحيض والمطبخ وأخذ القمامة وعندما أنتهي أخذ الحافلة مرة أخرى. يعجبني كل شيء في عملي وأيضا معاملة المعلمات للأطفال بلطف وحنان
كأنهم من العائلة أو أبنائهم. أتيت إلى إسبانيا عام 2018. عندما كنت في المغرب لم أعمل، كنت في المنزل مع العائلة أربي أولادي. نعم، لقد تغيرت حياتي إلى الأفضل عندما أتيت إلى إسبانيا. تعرفت على أصدقاء جدد وطيبون، وأتعلم اللغة العربية اللغة الإسبانية، وأعمل كأي امرأة مستقلة بذاتها ولديها مسؤوليات وإمكانيات. هذه هي حياتي الجديدة. Gracias. Ya Déu n'hi do, quina festa! Ja n'he tingut prou per tot l'any! I tant, per cert! Encara hem de presentar una notícia superespecial. És veritat, i és que encara no havíem explicat als nostres espectadors que ja som oficialment la productora La Pinya. De veritat, quin despista portem. Doncs atents, perquè ara ens coneixereu una miqueta millor. Soc el Josep, tinc 24 anys i soc tècnic i editor. Me llamo Daniel, tengo 23 años y soy camarada y editor. Soc el Paco Mena, 52 anys, soc reporter i tècnic de sol. Soc el Jordi, tinc 30 anys, soc càmera i editor. Epa! Soc el David, tinc 26 anys i soc tècnic de so i càmera. Soc la Meritxell, tinc 29 anys, soc presentadora i càmera. Soc la Montse, tinc 46 anys i soc reportera i presentadora. Soc Anna, tinc 28 anys i soc presentadora, editora i de tant en càmera. Espera't un moment! Soc el Rubén, tinc 32 anys, soc editor, càmera i de tant en tant presentador. Ups, encara queda algú. Vine, vine! Soc la Montse i soc la coordinadora de La Pinya. I fins aquí el primer Empans News del 2023. Esperem que us hagi agradat. I ens veiem a l'abril. Adéu!